El dissabte ho avançava el periòdic d'Ontinyent en exclusiva i ara l'Ajuntament ho ha confirmat. Marcos Morau rebrà la medalla d'or de la ciutat. És per això que aquesta setmana a Ontinyent en Viu hem volgut dedicar aquest programa a una de les persones més destacades del panorama de les arts escèniques. La medalla d'or de la ciutat només s'ha atorgat en dues ocasions. La primera va ser a Juan Carlos Ferrero i la segona a la Universitat de València. Ara arriba el torn d'entregar-la a Marcos Morau, el coreògraf director de la companyia La Veronal. Va obtindre el Premi Nacional de Dansa i també va ser nomenat Cavaller de l'Ordre de les Arts i les Lletres pel govern de França. Fa només unes setmanes triomfava Ontinyent amb el pregó de les festes de moros i cristians. A la seva ciutat són moltes les persones que han rebut de manera positiva aquesta notícia. Me parece muy bien porque además es una persona conocida internacionalmente y una forma de que se conozca Ontinyent y que tenemos las fiestas ya reconocidas internacionalmente. Yo creo que va a ser un gran embajador de nuestras fiestas y sobre todo también de la ciudad de Ontinyent. Me parece estupendo. Tenían que haberlo reconocido antes porque él ha hecho mucho, además por donde va, en las obras que saca, en todas las ciudades de Europa que sale, él pregona el nombre de Ontinyent. Pero entonces a mí me parece perfecto. I per la llavor que fa, sí, en el Club Màster, tots els estius, jo també penso que sí. I sí, és cert que encara hi ha gent que no coneix la figura de Morau. No. Però això no lleva del fet que estiguen d'acord amb aquest tipus de reconeixements municipals. Pienso que sí se lo merecen, claro, porque tiene que haber más casos como este para que se valore a las personas que hacen algo por la sociedad o por el pueblo. I com no, si en algun lloc han rebut aquesta notícia amb una il·lusió especial, és en la que sempre ha sigut una segona casa per a l'artista ontinyentí. Una alegría inmensa y un orgullo, porque han confluido muchas cosas este año concretamente, que ha sido su explosión a nivel internacional, con muchísimos premios, reconocimientos en todas las ciudades más importantes donde se valora la danza, y que Ontinyent se suma en esta ocasión, el año que él ha sido pregoner, que ha estado de alguna manera más cerca, ya no solamente de todos aquellos que le siguen y le seguimos, sino pudiendo compartir con su pueblo, pues llegando a mucha más gente. L'èxit de Marcos Morau és innegable. En desenes de reconeixements, tant en l'àmbit nacional com internacional, estem segurs que aquest, a la seva casa, serà molt especial. Si tot va bé, serà el pròxim desembre quan l'ontinyentí rebrà aquesta destacada distinció.